totes les localitats que avui s'han ocupat han estat de pagament, han estat comprades. Atenció especial per Joan Laporta, que dret canta l'himne del Barça. Surten ja els homes del Futbol Club Barcelona, els homes de Pep Guardiola, amb els del Milan encapçalats pel seu capità, Ambrosini. Es col·locaran tots ells de forma paral·lela a la tribuna, com acostumen a ser els partits importants, els partits de Champions. I ara sí, l'homenatge a Ronaldinho. Aquestes són les imatges que s'ofereixen a través dels videomarcadors del Camp Nou de tots els seguidors i també els jugadors de Barça i Milan observen i aplaudeixen. I a tot això, amb el gol, la nit del despatxo. Diuen que un sismògraf de Barcelona va detectar un petit moviment sísmic pel desclat del Camp Nou aquella hora de la matinada. El golaç al camp del Chelsea, amb el punxot. Un gol contra el Milan, una potència imparable. Impressionada amb aquest fos la imatge actual de Ronaldinho mirant-s'ho també a Madrid els dos gols del 0-3 amb aquell senyor del bigoti Juan Sánchez, que no consta que avui hagi vingut al Camp Nou. Moltes gràcies, Ronaldinho. Sortida d'un Ronaldinho Àngel que jo crec que no sap on ficar-se. Està florent aclaparat. Escoltem el Camp Nou. Aquella cara de com que vols aguantar les llàgrimes, eh? Em recorda la del dia que va anar a recollir la pilota d'or a París. No, va ser un moment molt, molt, molt emocionant per ell, que suposo que per molt que li diuen que et volen fer un homenatge i tal i qual, no arribava a pensar que la gent el seguís estimant tant, tot i el trist final, repetim, que va tenir com a futbolista. Però abans d'aquest trist final va portar tantes i tantes coses al Barça. Abans ho comentaves amb el cas de Joan Laporta i jo crec que fins i tot haurà estat positiu que aquest homenatge hagi trigat un parell d'anys a produir-se. Sí, espera, que em sembla que... Sí, sí, va fer-se la foto. Volem que es faci la foto. Sí, sí, sí. Avui això... És tot molt dolç. Jo hi havia una sèrie quan era petit de Los Mundos de Yupi. És realment... Aquest era un dels seus grans amics del vestidor. En una entrevista que avui li fa la nostra companya Cristina Cubero a les pàgines del Mundo Deportivo, en Ronaldinho confessa que un dels futbolistes que més troba a faltar del vestidor blaugrana és l'ara capità Carles Puyol. Aquí veiem una nova fotografia de Ronaldinho amb l'11 del Barça. Un dia de gran felicitat pel barcelonisme i pel propi Ronaldinho. Et deia, Àngel, que crec que ha anat bé que hagin passat, es coneix ara el nom de Ronaldinho, aquests dos anys, perquè així la gent ja únicament s'ha quedat amb el bon record. Ho veu des d'una altra perspectiva, probablement si s'hagués fet amb el mateix moment.